Hola, nois! Mira, us proposo fer un joc amb aquest poema de la Joana Raspall, que es diu Bombolles. Es tracta de que busqueu les paraules que rimen. Ja sabeu que en un poema, sabem que és un poema, una cançó, perquè les paraules rimen. I què vol dir que rimen? Aviam si us en recordeu. Molt bé. Són les que acaben igual. De vegades, no acaben igual escrites, però sí amb el so. Així que ho han de llegir per saber quines són les que rimen. Val? Busqueu totes les paraules que rimen i les escriviu en un full. D'acord? Llavors, a partir d'aquí, fem rodolins diferents. Va, que us ajudo. A la primera estrofa diu: vine a fer bombolles, que tinc un tassó ple d'aigua i sabó. Quines són les paraules que rimen? Molt bé! Tassó i sabó. Doncs les escric en un full i intento fer un rodolí diferent. D'acord? Vinga, va, és una mica difícil, però estic segura de que ho fareu bé.